que ens lleven diners de l'alquiler i que els paguem en les obres de rehabilitació d'uns anys i poqueta a poqueta anem fent. De moment el que anem a fer és habilitar l'espai per a tindre tot el material de l'Ajuntament de protocol, llibres, les urnes d'eleccions, tal i qual. Anem a fer allí l'espai i el que ens sobre, que ens sobrarà puesto, anem a deixar un espai també per a que algunes xicotetes carrosses de Setmana Santa, algunes que estan en els barris, de festes de barri, etc., que moltes vegades falten les persones que per tradició tenen una casa i la casa s'ha de vendre i s'hereda, doncs van a ficar la xicoteta carrossa